Els catalans hem d'estar agraïdíssims a la Caixa perquè no només es van portar superbé amb la gent gran, amb tot lo de les preferents, i després amb tota la ciutadania, amb tot lo de les clàusules terra, sinó que després de recolzar el procés amb tot el seu empeny, ara mireu què han fet. Han fet a les oficines, les han convertit en estafetes publicitàries de la cultura. I som els primers. Mira, entra. És que és molt fort, mira. De veritat, mira, ens han posat. Som els primers privilegiats. Mira, ens han posat el pòster al costat dels caixers automàtics i a sobre tots els flyers, mira, tots els flyers aquí ben posadets, perquè la gent sàpiga, és molt d'agraïts perquè sàpiguen que estem el 25, el 26, el 27 i el 28 de xanclets, estem a l'Aquitània Teatre fent un espectacle que és el millor, de veritat, moltes gràcies. Mira, ho diré, els agrairé amb l'idioma amb els que ells fan el negoci juntament amb el rei. Mira. Oi, això no acabarà bé, em fotran a la presó,